A tothom li agrada la pizza. Per fer una pizza que agradi a tothom, cal començar tenint els ingredients adequats. Però el que encara és més important, els ingredients s'han de combinar adequadament segons una bona recepta d'èxit. Es pot aplicar el mateix a les bones dades. El més important és el mètode. En aquesta unitat examinarem algunes de les millors receptes per generar dades. Cal distingir entre observació, que vol dir mirar sense interferir amb el que passa, i experimentació, que significa intervenir activament per observar algunes conseqüències. Veurem que tant l'observació com l'experimentació poden resultar inútils si es barregen altres influències amb els factors que volem estudiar. Aquesta barreja l'anomenem confusa i mirarem d'evitar que es produeixi tant com puguem. També estudiarem amb detall la recepta preferida de tots els temps per produir bones dades, l'experiment comparatiu aleatori. La tasca primordial d'un investigador és observar per entendre tant com sigui possible allò que li interessa mitjançant l'observació meticulosa. Per exemple, aquí les llagostes es comporten tal com farien normalment, però el que és normal per una llagosta pot resultar estrany per un ésser humà. Mitjançant l'observació, la Diane Callan identifica pautes de comportament determinades en les llagostes abans de fer hipòtesis sobre el que poden voler dir aquestes pautes. A la nit són molt actives i francament són apassionants. En aquests tancs sempre munten algun show o altre. Així doncs no tinc cap problema per observar-les durant hores i hores. Les llagostes passen molt de temps passejant fora dels seus refugis, però no menjant. Per què s'exposen al perill d'aquesta forma? La nostra interpretació és que necessiten conèixer el seu entorn físic i social. Necessiten saber qui viu al seu voltant i on viu. El seu ordre de prioritats és refugi, companys i menjar. Així doncs, per una llagosta resulta molt important tenir un refugi. El refugi és tan important que, de fet, es barallen per aconseguir-lo. Molt bé, acaba de guanyar la baralla. Ha aconseguit fer fora del refugi l'altra llagosta. El que ha fet ha estat colpejar-la a les pinces. Ara hi entra, primer al cap, comprova que tot és correcte. Es gira i s'instal·la. Es pot aprendre molt d'aquests crustacis si tens prou paciència. Si t'asseus i et limites a observar-les sense pensar, et diran coses sobre les seves vides. I llavors podràs formular les preguntes adequades que et permetran de formular una hipòtesi i després provar-la. Però primer és bàsic observar-les. Una vegada sabem quines preguntes cal fer a partir de l'observació, hi podem intervenir d'alguna manera per millorar les nostres dades. Per exemple, l'observació ens mostra que les llagostes confien molt en l'agut sentit de l'olfacte que tenen. Per veure fins a quin punt funciona correctament aquest sentit sense visió, afegim colorant alimentari al tanc. Ara els investigadors continuen observant, però aquesta vegada comparen el comportament que tenen en aigua clara i aigua tèrbola. Estem portant a terme un experiment. A diferència de l'observació, en un experiment l'investigador actua sobre allò que és el tema de la recerca, ja es tracti de llagostes, persones, etc. El que s'aplica als individus estudiats s'anomena tractament. La finalitat d'un experiment és observar i mesurar l'efecte del tractament sobre els individus de l'estudi. Cada any, 1,5 milió d'americans passen per l'experiència traumàtica d'un atac de cor. Més d'un terç moriran, la majoria abans d'arribar a l'hospital. Al començament dels anys 80 es va preparar un ambiciós experiment a llarg termini anomenat Estudi sobre la salut dels metges per tal d'estudiar la problemàtica dels atacs de cor als Estats Units. Els atacs de cor es produeixen quan el flux de sang al cor queda bloquejat per alguns coàguls. Un estudi d'observació va suggerir que l'aspirina podia ajudar a prevenir la coagulació i disminuir així el risc de patir un atac de cor. Però per confirmar els efectes de l'aspirina calia anar més enllà dels estudis d'observació. Hi havia dues línies d'evidència que suggerien la possibilitat que l'aspirina pogués prevenir els atacs de cor en gent sana. Una era la recerca bàsica que suggeria que petites dosis d'aspirina inhibirien la tendència de les plaquetes de la sang a enganxar-se entre si i, per tant, s'evitaria la coagulació. La segona eren les observacions de poblacions humanes que s'havien portat a terme, les quals suggerien que la gent que prenia aspirina regularment podria tenir un menor risc de patir un atac de cor que la gent que no en prenia.
La finalitat de l'estudi sobre la salut dels metges era sotmetre l'efecte observat en l'aspirina a un estudi més rigorós. Dr. Clemens, som la Patricia Alexander i el Dr. Hennigans, que ens dediquem a l'estudi sobre la salut dels metges a Boston. La proporció anual d'atacs de cor a la població masculina entre 40 i 84 anys és de 4 per 1.000. Això ens dona una idea de les persones que van caldre per tenir prou exemples d'atacs de cor i poder-ne extreure una conclusió. Van triar 22.000 metges sans de sexe masculí per dur a terme l'estudi. El doctor Bernard Katz és un dels individus estudiats. Vaig voler formar part de l'estudi perquè els atacs de cor, com tots sabem, és la causa número 1 de les morts del país, m'interessen personalment, no solament de cara als meus pacients, sinó per a la meva pròpia seguretat i la de la meva família. La meitat dels individus, el grup de tractament, prenia aspirina a dies alterns. L'altra meitat, el grup de control, prenia una pastilla disfressada, és el que s'anomena placebo. El personal mèdic que treballava amb els individus tampoc no sabia que no era aspirina de debò, d'això en diem doble ceguesa. Però per què s'havia de complicar l'estudi i fer que la meitat de la gent prengués un placebo i l'altra meitat aspirina? Per què no prenien tots aspirina? Doncs perquè els individus sabien que formaven part d'un estudi de salut i que els observaven amb molta atenció. Decididament, això potser els podia fer canviar els costums. Per exemple, podrien fer més exercici o seguir una dieta amb menys colesterol. Així doncs, si a la fi de l'estudi els individus patien menys atacs del que s'esperava, podia ser gràcies a l'aspirina, però també a altres factors que escapaven del control de l'investigador. És a dir, els efectes d'un canvi en el comportament de l'individu es podrien confondre o barrejar amb els efectes de l'aspirina. No hi hauria manera de dir que va contribuir més a reduir el nombre d'atacs de cor. Per evitar aquesta confusió, es comparen dos grups d'individus, la totalitat dels quals prenen una pastilla regularment i s'observen amb la mateixa cura. Com que una meitat pren aspirina i l'altra meitat pren un placebo, de manera que ningú no sap què pren, el canvi de costums i altres variables externes afecten ambdós grups de la mateixa manera. L'única diferència entre els grups és l'aspirina. Però un altre ingredient més per aconseguir un bon projecte experimental. Recordem que ambdós grups són tractats de forma idèntica, llevat del contingut de la pastilla que prenen. I què passaria si, per començar, els grups no fossin similars? És possible que el procés d'assignació fos imparcial, de forma intencionada o no. Imaginem un simpàtic investigador que afavorís la participació d'individus grans o dèbils i els assignés al grup que pren aspirina per ajudar-los. Com que aquesta mena d'individus és, precisament, la més propensa a patir atacs de cor, el resultat de la recerca es mostraria contrari a l'ús de l'aspirina. Per evitar que pugui passar una cosa semblant, els grups s'estableixen a l'atzar, joves i vells, dèbils i forts, tots tenen les mateixes possibilitats d'entrar en el grup que pren aspirina. La sort assegura que no hi ha cap diferència sistemàtica entre els grups des de l'inici de l'estudi. El resultat és el que anomenem un experiment comparatiu aleatori. Ara, fem una recapitulació de les característiques d'un experiment comparatiu aleatori. Per començar, els grups són similars perquè la divisió dels grups es fa de manera impersonal. Tots dos grups són tractats de la mateixa forma durant tot l'experiment, tret del contingut de les pastilles que desconeixen tant els individus com els metges que els observen. El disseny assegura que, malgrat les diferències existents entre els grups, el resultat final de l'estudi es podrà atribuir a l'efecte de l'aspirina. Després de portar a terme l'estudi sobre la salut dels metges durant 5 anys, els resultats finals van mostrar diferències entre els dos grups. Hi va haver un total de 104 atacs de cor entre els components del grup que prenien aspirina i un total de 189 en el grup dels que prenien un placebo. Aquest resultat suggereix una reducció del 47% en el nombre d'atacs de cor que van patir els individus que van prendre aspirina en comparació dels que van prendre un placebo. En vista dels resultats, era ètic privar de l'aspirina als individus que prenien un placebo? Aquesta mena de preguntes sempre formen part de les recerques portades a terme amb éssers humans, especialment quan es pensa que un tractament resulta beneficiós. De fet, és un dels aspectes principals que els investigadors afronten a l'hora de dissenyar els experiments amb éssers humans. Penso que hi ha d'haver prou dubtes sobre la gent que s'estudia per permetre que la meitat dels individus no rebi el tractament. Però alhora hem de tenir prou confiança en el potencial que tenen per poder justificar l'exposició de la meitat de la gent a l'ingredient actiu. Després de sospesar acuradament els pros i els contres, els investigadors van decidir interrompre l'estudi. Es va fer públic el codi, és a dir, la informació sobre el que prenia cadascun dels participants, i es van notificar els resultats als individus.
Amb la sort que tinc, vaig pensar que si realment funcionava, evidentment jo hauria pres un placebo. Però va resultar que era el grup que prenia aspirina i la vaig tolerar molt bé. Tinc la intenció de continuar-la prenent indefinidament. Aquests resultats van resultar molt encoratjadors per la gent amb un gran risc de patir atacs de cor, però hem d'anar amb compte i no sobrevalorar-los. És veritat que l'aspirina ajuda a reduir el risc de patir atacs de cor, però no pot contrarrestar altres factors negatius com la manca d'exercici o una dieta poc adequada. Penso que fora realment tràgic que una persona de mitjana edat, diguem un fumador de cigarrets, comencés a prendre aspirina per reduir el risc de patir atacs de cor en comptes de deixar de fumar. En aquests moments ja us deu resultar familiar el disseny d'un experiment comparatiu aleatori. Però encara queda un detall, un punt pràctic. Com s'assignen els individus a grups diferents de forma aleatòria? Una forma fora fer servir una ruleta. Una altra fora posar els noms de la gent en un barret i agafar els papers a l'atzar. Però quan es tracta de 22.000 individus, es necessita un barret força gran i un nombre molt elevat de papers. Un mètode més eficaç és utilitzar una taula de dígits aleatoris creada normalment per l'ordinador mateix. Els ordinadors trien aleatòriament un número entre 0 i 9. Aquesta operació es repeteix fins que s'ha generat una llarga cadena de dígits. Qualsevol dels números té tantes probabilitats de ser triat com el següent, ja que cadascun dels números és independent dels altres. Aquesta taula es pot aplicar a les assignacions de grup aleatòries que calgui fer en qualsevol experiment. Il·lustrarem aquest principi a petita escala amb 14 individus. Primer, donem a cadascun dels individus una etiqueta numèrica tenint en compte que la xifra ha de tenir sempre la mateixa longitud. En aquest cas utilitzem etiquetes amb els dígits 01, 02, 03, etc. Després, llegim la taula de números aleatoris en grups de 2 dígits. Els primers 7 noms triats pertanyeran al grup de tractament, els 7 restants al grup de control. El primer parell de dígits de la taula és el 12. El nom al qual correspon el número 12 és en Muir. El següent parell de dígits és el 09, és a dir, en Watt. Mirem els dos següents. Un és el 57, però no correspon a cap de les etiquetes. Com sigui que només teníem 14 individus, ens els saltem. El 69 i el 41 tampoc no corresponen a les etiquetes, però sí el 14. Així doncs, en Riley queda dintre del grup de tractament. Continuem mirant els dígits fins que l'ordinador tria 7 persones per al grup de tractament. Ja veieu el mètode. Com que els dígits de la taula s'han agafat aleatòriament, també s'han agafat a l'atzar els individus que hi corresponen. L'assignació aleatòria és una característica bàsica a l'hora de dissenyar un experiment com l'estudi sobre la salut dels metges. Els individus es van assignar de manera aleatòria als grups de l'aspirina o al de control, de manera que els grups fossin tan similars com faria l'atzar. Després es van comparar amb 2 grups. Tots 2 eren molt semblants, llevat que els individus d'un grup prenien aspirina i els de l'altre un placebo. Ni els investigadors ni els individus sabien qui rebia el tractament ni qui prenia el placebo. A més, la mostra recollida, 22.000 individus, era prou gran per garantir que es podria observar una diferència fiable en la taxa d'atacs de cor registrada a cadascun dels grups. Això és molt important en tots els experiments. La mostra ha de ser prou gran per permetre que les diferències es produeixin prou vegades i puguin esdevenir una evidència convincent.